Bona nit. Doble sessió plenària a l'Ajuntament de Terrassa. Avui, el consistori ha aprovat les ordenances fiscals de 2014. A més, i tot seguit, ha començat el ple ordinari corresponent al mes d'octubre. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Institut Nicolau Copèrnic ha posat en marxa un viver d'empreses per als alumnes que surten dels cicles formatius. El projecte s'anomena Unitat de Suport a l'Emprenedor i és pioner a Catalunya. La Universitat Autònoma és la primera d'Europa en disposar d'un ecocarregador per a telèfons mòbils. Es tracta d'un nou suport publicitari que permet carregar de forma gratuïta qualsevol marca i model. Terrassa es prepara per celebrar la castanyada. Els tradicionals panellets, castanyes i moniatos són els protagonistes aquests dies, tot i que en l'última dècada Halloween també ha anat arrelant a la ciutat. Cap de setmana llarg i intens en l'esport agarenc, sens dubte un dels plats forts serà diumenge amb un interessant Terrassa Futbol Club Muntanyesa a l'Olímpic. Els de Miqui Carrillo volen derrotar el líder per ocupar ells aquesta primera posició. Repassarem l'última hora d'aquest partit, a més de parlar de com arriben els dos equips de waterpolo del Club Natació Terrassa a la tercera jornada de Lliga. El femení visita el Mataró, mentre que el masculí rep el Sant Andreu a l'àrea olímpica. L'actualitat esportiva d'aquest dijous passa també per la llista de la selecció sub-21 masculina, amb 6 agarencs per preparar el Mundial. Gràcies. Gràcies, són imatges en directe del Saló de Plens. Avui es celebra la sessió corresponent al mes d'octubre. Una reunió on està previst debatre fins a 6 propostes de resolució. Una de Convergència i Unió, dues del PSC i 3 per part d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Va ser per unanimitat d'aquest ple. Comunitats de veïns, gestió del comerç o pobresa energètica són alguns dels temes que es debatran al ple ordinari d'aquest dijous. Tal com veiem amb les imatges, estem ara per la intervenció del tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega. I es va votar per unanimitat. Va ser també per unanimitat aquí en aquest ple que es va aprovar la contractació de les hipoteques per poder construir-les. Tot això. Una sessió on també està prevista la intervenció dels iaioflautes de Terrassa. I és que aquesta entitat vol donar a conèixer el seu desacord amb la reforma de les pensions i demanar també que es retiri. D'una crisi immobiliària, ara ens trobem que aquests pisos no es venen. Doncs molt poc abans, aquesta mateixa tarda, el ple també ha aprovat les ordenances fiscals de 2014. Els impostos i les taxes municipals s'incrementaran una mitjana de l'1,5%. Aquest serà el cas, per exemple, de l'IBI, de l'IAE o també de la plusvàlua. Un ple extraordinari ha aprovat aquest dijous les ordenances fiscals per l'any que ve. Els impostos i taxes municipals pujaran de mitjana un 1,5%. Aquest és l'increment que patiran l'impost de béns immobles, el d'activitats econòmiques i la plusvàlua. Es congelen l'impost de circulació i el de construccions. Pel que fa a les taxes, a la majoria se'ls aplicarà l'increment general de l'1,5%, però en alguns casos la pujada serà superior per acostar el preu al cost real del servei o per cobrir una part de la reducció en el cofinançament amb altres administracions. Aquest és el cas de la taxa de gestió de residus, que serà un 2% més cara, la taxa d'instal·lacions esportives, amb un increment al voltant del 3%, i a l'escola de música, on depenent del curs i les assignatures, les pujades podran arribar al 5%. En l'exercici del 2014 hi haurà novetats fiscals. L'Ajuntament de Terrassa aplicarà una nova taxa per a habitatges que portin buits més de 2 anys. L'any que ve també es produiran canvis en la plusvàlua. Es modificarà la bonificació per herències, incorporant un escalat sobre el valor del sòl que la faci més progressiva i la incorporació de nous supòsits. D'altra banda, es manté el ventall de bonificacions existent, principalment de caràcter social, econòmic i ambiental, així com les facilitats d'ajornament i fraccionament o ajut en el pagament. El govern defensa que les ordenances per al 2014 situen a Terrassa una pressió fiscal moderada amb l'objectiu de mantenir la solvència econòmica del consistori i atendre les creixents demandes socials.
Segons responsables municipals, l'increment de l'1,5% en impostos i taxes suposarà un augment mitjà de les factures de 7 euros anuals a les llars terrassenques. Doncs al marge de la seva intervenció al ple municipal, avui també nova protesta dels iaioflautes Terrassa. El col·lectiu s'ha manifestat a la ciutat i ho han fet amb tota una jornada de reivindicacions en defensa de les pensions i en contra de la reforma del govern del Partit Popular. Els iaioflautes han organitzat per aquest dijous tota una jornada d'accions pacífiques en defensa del sistema de pensions i en contra del projecte de llei del Partit Popular que pretén reformar-les. La primera d'aquestes accions, o entre maliadures, com el col·lectiu les anomena pel seu tarannà pacífic, ha estat l'ocupació de l'oficina de la Seguretat Social a la carretera de Castellà. Un petit grup ha entrat a les dependències per entregar-li al director un manifest. La resta es concentrava a l'entrada repartint fulletons. Hem estat dintre, hem entregat el manifest, el director ens ha rebut molt amable, ho tramitarà qui tingui que tramitar-ho, lògicament aquí pues no farem massa cosa. Després, tot el grup s'ha dirigit a la plaça del doctor Robert des d'on ha partit la manifestació. L'objectiu és un molt clar, que el govern retiri el projecte de llei sobre les pensions perquè és un projecte nefast, és una trampa, és un engany i amb això l'únic que fan és cargar-se les pensions i posar-li por a la gent perquè facin pensions privades. Durant tot el recorregut fins a arribar al Raval s'han cridat consignes contra les retallades. Davant l'Ajuntament s'ha instal·lat una parada per recollir signatures contra el projecte de llei de reforma de les pensions. Esperen que les diferents forces polítiques locals recullin les seves peticions i les facin arribar al govern central. L'Institut Nicolau Copèrnic de Terrassa tindrà un viver d'empreses. L'objectiu principal és posar-lo al servei dels alumnes que surten dels cicles formatius. Un projecte pioner de suport als estudiants i únic a Catalunya. L'Institut Nicolau Copèrnic ha posat en marxa un projecte pioner que consisteix en crear al mateix centre un viver d'empreses per als alumnes que surten dels cicles formatius. La idea és captar aquells estudiants que tinguin inquietuds emprenedores. L'Institut posa a la seva disposició una sala equipada on puguin desenvolupar, des de l'inici, la seva empresa amb tot l'assessorament que els faci falta. Se'ls ofereix la possibilitat de muntar la seva empresa, ells avaluen si tenen un projecte empresarial viable, s'analitza, s'estudia i si entenem que és possible que això funcioni, els obrim les portes, els donem les claus i tenen 30 professors al darrere del Departament d'Informàtica que els resolen els maldecaps del dia a dia, els problemes. El Viver s'anomena Unitat de Suport a l'Emprenedor, és el primer a Catalunya d'aquestes característiques i de moment acull 5 alumnes que han estudiat informàtica. Em van oferir aquest joc, van venir a mirar i estava molt bé, la veritat és que és una ajuda important. La nostra feina la pots fer des de casa, no? Però no és el mateix. Bueno, l'empresa principalment és la unió de, com t'he comentat, no? La unió de tres departaments, la programació d'aplicacions, el que seria el disseny, màrqueting online, posicionament SEO, i després els sistemes, que seria bueno, reparació d'ordinadors, venda i tot això. La nostra intenció és donar la possibilitat de publicitar les petites empreses mitjançant doncs, aplicacions que nosaltres fem d'alguna forma. Ens sembla molt bé, és una gran oportunitat, no és una cosa fàcil d'aconseguir, per exemple, un emprenedor no comença ja directament amb ja tot, ja preparat, una sala, uns ordinadors, unes instal·lacions. La presentació d'aquesta unitat de suport a l'emprenedor ha comptat amb la presència del regidor d'Ocupació, José Manuel Jiménez, i també del director dels serveis territorials al Vallès Occidental del Departament d'Ensenyament, Lluís Baulenes. Els estudiants que formin el Viver es renovaran cada any. Els expliquem ara que la ciutat de Sabadell acollirà la Fira Reinova, un certamen organitzat pel Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental. Unes jornades que aquest any arribaran ja a la seva tercera edició. El Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i el Tractament dels Residus Municipals Reinova arriba aquest any a la seva tercera edició.
La Fira de Sabadell acollirà del 27 al 29 de novembre aquest certamen organitzat pel Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental i l'Agència de Residus de Catalunya. El títol de Reinnova 2013 és Els reptes de la gestió de residus en el marc d'una economia verda. El Congrés comptarà aquest any amb la participació de l'Agència Mediambiental Europea, que presentarà una anàlisi de la gestió dels residus municipals a 32 països europeus. L'objectiu de l'informe és identificar i exposar quins són els elements clau per tal d'aconseguir una gestió de residus municipals que permeti als països europeus tractar de forma més eficient els seus recursos. La representant de l'Agència Mediambiental Europea, Jasmine Bogdanovic, centrarà part de la seva presentació en donar a conèixer el projecte de prevenció de residus en el qual està treballant actualment l'agència amb l'objectiu de revisar el marc dels programes de prevenció de residus. I també destaquem que la Universitat Autònoma de Barcelona ha instal·lat un ecocarregador, un aparell que funciona amb energia solar. A més, permet carregar de forma gratuïta qualsevol model de telèfon mòbil. La Universitat Autònoma és la primera d'Europa en disposar d'un ecocarregador per a telèfons mòbils. Es tracta d'un nou suport publicitari que s'ha instal·lat al campus de la Universitat de Bellaterra i que permet carregar de forma gratuïta qualsevol marca i model dels telèfons mòbils més habituals. L'ecocarregador consta d'un panell anunciador i una banqueta. S'alimenta d'energia solar a través d'unes plaques que generen uns 60 watts de potència que pot emmagatzemar i transformar en electricitat. L'ecocarregador, importat de Xile per dos joves emprenedors, està pensat per donar servei en espais aïllats però de gran afluència de públic o fins i tot per a casos d'emergència. I està pensat per llocs com platges, estacions d'esquí o, com estem ara mateix, per universitats. És un carregador que serveix per quan hi ha realment molta gent que necessita la càrrega, que té problemes amb les bateries dels nous mòbils, que realment s'acaben molt ràpid, llavors això permet que puguin carregar la bateria ràpidament. Això està format per unes plaques solars que el que fan és generar electricitat a partir de l'energia del sol. Aquesta electricitat s'utilitza per carregar telèfons mòbils, amb la qual cosa no necessita estar connectat a la corrent elèctrica. Tota l'energia que genera l'ecocarregador és d'origen renovable. L'aparell dona cobertura a les necessitats dels mòbils actuals i no es descarta afegir-hi connexions per a tauletes. Amb la primera oficina mediambiental el 1994, la Universitat Autònoma és una institució compromesa amb la sostenibilitat. El centre universitari impulsa i dona suport a qualsevol actuació que fomenti la sostenibilitat i el respecte amb el medi ambient. Que hem redactat tot un pla quadrienal de sostenibilitat i de salut, és a dir, el que en diem Campus 6, saludable i sostenible, i pensem que en aquests 4 anys atraurem molts més projectes d'aquests per fer una formació que creï un hàbit respecte a la bona vida, a la vida saludable i, a més a més, sostenible. L'ecocarregador es finança amb publicitat d'empreses que s'identifiquen amb valors sostenibles i mediambientals. Més coses. L'associació Crits dels Nens ha presentat el seu projecte a Terrassa. L'entitat està formada per treballadors i treballadores del Consorci Sanitari. L'objectiu de la seva iniciativa és ajudar els joves d'Haití a través de l'esport. Crits dels Nens, una associació d'ajuda a la infància al tercer món formada per treballadors del Consorci Sanitari, ha presentat el seu projecte a Haití. Hi estan treballant des de fa més d'un any i té com a objectiu que els joves adoptin hàbits saludables a partir de l'esport. D'aquesta manera es pretén millorar la seva higiene, les dietes, que desenvolupin habilitats socials, promoure la igualtat de gènere i superar les diferències culturals i econòmiques. Llavors nosaltres ens hem dirigit a Haití i el que volem és reduir el que serien les malalties de transmissió sexual com l'HIV i el SIDA, que hi ha una prevalença del 19%, i també volem reduir el que serien les malalties transmeses per l'aigua i els aliments, com l'epidèmia del còlera que encara avui és vigent. Haití és el país més pobre d'Amèrica i encara no ha superat els devastadors efectes del terratrèmol del 2010, que va causar la mort de més de 300.000 persones i que més d'un milió es quedessin sense casa. El nostre objectiu final és arribar aproximadament a uns 8.000 nens a Haití. O sigui, la idea és arribar a 28 escoles allà a Haití, des de Kenskov, que està a les muntanyes, fins a City Soleil, que és el barri més pobre que assisteix a Haití, i el total de nens aproximadament serien uns 8.000. Ara fem una primera fase, que està en 2 anys aproximadament, que ens centrem més en Tabarri i en Kenskov, i que aproximadament els beneficiaris podrien arribar a ser uns 1.400 nens.
En el projecte Esport, Salut i Desenvolupament, Crits dels Nens ha comptat amb la col·laboració de diversos clubs de futbol de Terrassa i comarca que han donat roba i equipament. Una exposició fotogràfica recorrerà els centres cívics de la ciutat per donar a conèixer la tasca de l'entitat. I com cada dia, temps ara per fer un ràpid repàs a l'actualitat esportiva, com sempre, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui ràpida, ja saps, l'actualitat mana, dos plens municipals, tenim a les portes també les celebracions de la Castanyada i això ens ha obligat a fer un bloc esportiu una mica més petitet, reduït petitet. I amb menys temps que del que és habitual, amb waterpolo, amb hoquei, però amb futbol on hi ha un partit de transcendència. Sí, un partit d'aquests de... que tothom vol veure i que molta gent està esperant a veure què passa, sobretot pel fet que hi ha en joc més que 3 punts. Anem a explicar-lo perquè és el partit més atractiu d'aquesta jornada, el que es viurà diumenge a l'Olímpic entre el Terrassa i la Muntanyesa. Tots dos equips només estan separats per 3 punts. Els de Miqui Carrillo Quarts volen posar a prova la fortalesa del líder. Terrassa Futbol Club i Muntanyesa es veuen les cares aquest diumenge a l'Olímpic en partit corresponent a la 12a jornada de Lliga i on hi haurà més que 3 punts en joc. Per començar, el lideratge, ja que tots dos equips es troben separats per només 3 punts. Els de Nou Barri són primers amb 24 punts, 3 més que els agarencs, que ocupen la quarta posició. Sempre, però, amb el permís del segon i tercer classificat, Rubí Europa, que amb 22 punts també poden accedir a la posició capdavantera de la taula. A tot això s'ha d'afegir la relació tan especial que guarda el tècnic Miqui Carrillo amb el club on va passar 9 anys, un lligam sentimental que encara perdura, tot i enfrontar-se l'any passat. La Muntanyesa, a més, compta amb dos exterracistes, Ferran Melic i Rubén, que tot i començar la temporada passada a les files del Terrassa, van decidir tornar a Nou Barris. Per rebre el líder, Carrillo no buida l'infermeria. L'últim en caure és Isaac Maldonado, que pateix un trencament fibrilar als quàdriceps. Està pendent d'una ressonància magnètica per veure l'abast de la lesió. Una nova baixa a la davantera, a les que s'han d'afegir Pedro, Juancho i Marc Vilajosana. El defensa Oriol Dot encara no està recuperat i Montero serà dubte fins última hora, tot i haver-se entrenat amb el grup aquest dimecres. A les files de la Muntanyesa, Manolo González no podrà comptar amb els sancionats Joshua, autor del segon gol davant la Pobla de Mafumet, ni amb el porter Víctor Cócera. El partit a l'Olímpic, que serà dirigit per Anna Zardaín, començarà a les 6 de la tarda, ja que abans hi haurà la presentació del futbol base del Terrassa. Diumenge serà dia de futbol i dissabte de waterpolo. La Lliga no s'atura i dissabte s'afrontarà la tercera jornada amb partits exigents pel Club Natació Terrassa. El conjunt femení visita a 3:15 del migdia la piscina Joan Serra de Mataró. Després del Sabadell, les del Maresme és l'equip més potent de la competició, però les noies de Xavi Pérez volen aprofitar el gran moment de forma per donar un ensurt. L'empat contra el Sant Andreu de la darrera jornada convida l'optimisme, tot i que sumar serà una tasca ben difícil. El tècnic agarenc té la baixa de Maribel Cuesta. Si l'equip femení afronta el segon partit consecutiu fora, el masculí ho farà de nou a l'àrea olímpica. A les 6 de la tarda, els de Daninar arriben al Sant Andreu, rival que només ha sumat un punt en les dues primeres jornades, però que recupera el seu millor jugador, Joel Esteller, després de perdre's els dos primers partits per lesió. A les files agarenques és baixa David González. Cap de setmana sense jornada de Lliga a la divisió d'honor d'hoquei herba, però la disputa del Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques Sub-18. L'actualitat de les TIC, però, arriba de la mà de l'agarenc Xavi Arnau, que ha donat la llista de convocats per preparar el Mundial Júnior, entre ells 6 terrassencs. D'aquí a 5 setmanes, del 6 al 15 de desembre, la ciutat de Nova Delhi, a l'Índia, acollirà el Mundial Júnior d'hoquei herba. La selecció espanyola sub-21 masculina hi participarà. Per preparar aquesta cita, el seleccionador, l'agarenc Xavi Arnau, ha donat a conèixer la primera llista de 22 convocats. Entre ells hi figuren 6 jugadors terrassencs, concretament Albert Beltrán, Marc Voltor i el porter Marc Alzada, de l'Atlètic, Josep Ferrés, del Club Egara, Santi Malgosa, del Club de Campo i Lluís Mercader, del Royal Leopold de Bèlgica. Per preparar el Mundial, la sub-21 farà dues concentracions. La primera serà al Camp Federatiu de Terrassa, del 18 al 21 de novembre, on té previst jugar diferents partits amistosos davant d'Alemanya. Del 25 al 29 del mateix mes, l'estatge serà a Madrid, on tindrà com a rival la selecció d'Escòcia.
Una vegada finalitzin aquestes concentracions, Arnau donarà la llista definitiva de 18 jugadors que marxin a l'Índia. Part d'aquesta preparació, però, està finançada pels propis jugadors, tal i com ja va anunciar la Federació Espanyola en el seu dia, degut a la reducció de les subvencions. Cadascun d'ells ha de portar uns 1.000 euros, tot i que s'ha posat en marxa una campanya on tothom pot ajudar en el finançament per aquest Mundial a través del web patrocinalos.com. Doncs estàvem parlant d'aquest campionat d'Espanya de seleccions autonòmiques sub-18, al que feien referència, Òscar, ja tenim els primers resultats de la selecció catalana, formada per un gran nombre de molts terrassencs. La selecció masculina ha guanyat 4-0 a Cantàbria i la femenina 8-0 a València. Comitè València, vull dir que bon debut dels equips. De fet, entre Catalunya i Madrid és qui lluitaran pel títol. Es disputaran segurament el títol d'enguany. Molt bé, Joan, doncs esperem que tot siguin bones notícies, eh? I que, a més a més, dilluns puguem explicar una nova victòria del Terrassa. A veure, anem. I que s'apropa una mica més al liderat. A veure si és veritat. Que vagi bé i que tinguis una bona castanyada i ens retrobem dilluns. Vinga, igualment. Adéu. Adéu. I és que avui es celebra la nit de la castanyada. A Terrassa, l'olor de castanyes i de moniatos ja fa dies que ens acompanya. I és que, com és tradicional, diferents parades ofereixen aquests productes que avui seran els grans protagonistes. La tardor és sinònim de castanyes i moniatos. Malgrat que el fred arribi amb retard, com aquest any, a Terrassa ja fa dies que s'han instal·lat, repartides per la ciutat, les tradicionals parades de castanyes. L'Ajuntament n'ha autoritzat una trentena. El preu de castanyes i moniatos, el mateix dels últims anys, a 10 euros al quilo. Una de les parades més antigues i conegudes és la de la Rambla, un negoci familiar que manté la qualitat i la tradició. Moniato se puede cocer en casa, en un horno, normal y corriente, pero la castaña no. Para que quede una castaña cocida, buena, con su tiempo de reposo, porque no solamente hacerla, tiene que tener su tiempo de reposo. También es en la base de la castaña, que quede bien, bien cocida. Bueno, en principio la temporada empezamos con la castaña, que normalmente suele venir de Málaga, Cáceres, pero luego enseguida, a los 10 días, pues llega ya la gallega, que es la mejor castaña que hay para hacer lo que es cocinada, sí, tostada. La castanya té menys calories que els fruits secs i per les seves propietats s'assembla més als cereals. Les castanyes porten vitamines A, C i E, també la B1 pel sistema nerviós i la B6 per al cervell. Té hidrats de carboni, ideals per a esportistes i estudiants, potassi pels hipertensos, magnesi, calci, ferro, fòsfor i àcid fòlic. Doncs els panellets tampoc no poden faltar aquesta nit. Les pastisseries n'ofereixen de tot tipus i de diferents sabors. Això sí, els més tradicionals, com els de pinyons o els d'ametlles, s'han encarit respecte a l'any passat. Els pastissers esperen vendre aquesta castanyada, si fa no fa, els mateixos panellets que l'any passat, uns 100.000 quilos a tota la comarca, una quarta part d'aquests a Terrassa. Els panellets tradicionals seran, novament, les estrelles, el de pinyons i el d'ametlla, seguit del de xocolata, que s'ha consolidat entre els més demandats. Provaran sort algunes varietats més experimentals, com els de festucs i fruites naturals. Els pinyons i les ametlles s'han encarit aquest any entre un 40 i un 50%, fet que repercutirà al preu final dels panellets. Una safata variada costarà entre 24 i 28 euros, un o dos euros més que l'any passat. Ho veiem amb una estabilització de ventes, amb una minvada de beneficis bastant important per l'augment que hi ha hagut de tota la matèria prima, i el més gratificant és que, per exemple, es venguin els mateixos l'any passat, que ja per nosaltres ja seria un gran èxit, que és el que es calcula més o menys que serà. Ens hem d'ajustar, no estem en moments de vendre panellets a 60 o 70 euros per quilo. La demanda creixent d'articles i productes de Halloween es fa notar cada cop més a les pastisseries, que es veuen obligades a ornamentar els aparadors amb carbasses i bruixes. Els ninots que fèiem abans, que un era un porquet, un conillet, un ànec, tot això, doncs ho has tingut que transformar en Halloween. Sí. Has tingut que fer la bruixa, has tingut que fer el monstre, has tingut que fer la carbassa, i bueno, malgrat que no hi estigui d'acord. El consumidor pot identificar els panellets amb la denominació especialitat tradicional garantida amb una etiqueta. Vol dir que han estat elaborats amb massapà base exclusivament amb ametlla i sucre, prescindint d'altres additius.
I convisquent amb la castanyada, en els últims anys, el Halloween ha anat guanyant seguidors, una festa importada de la cultura anglosaxona. Elements com les carbasses o les disfresses s'han fet un lloc a la nit del 31 d'octubre. En l'última dècada, la festa del Halloween ha anat arrelant fins a fer-se un lloc entre les tradicions locals. Carbasses, disfresses i tot tipus de productes per fer por omplen les cases en els dies que envolten la festivitat de Tots Sants. Des de l'experiència de la Bolsera, amb més de 300 referències d'articles de Halloween, consideren que la festa d'origen cèltic ha vingut per quedar-se. Nosaltres partim en origen de lo bàsic, lo bàsic és una carbassa, a partir d'aquí la gent comença a fer una miqueta de por i ara ja hi ha gent que passa 2 hores i 3 hores maquillant-se i fent-se un atrezzo semiprofessional per sortir a fer por o per sortir de discoteca o per sortir de marxa. Ara avui en dia tenim la carbassa, una miqueta de teranyines de por, no gaire cosa, també no ens hem d'enganyar, a casa, la vestimenta del nen o de la nena, és a dir, que ja que a vegades els nens i les nenes també volen a casa, vull fer una miqueta de por, i el que és el parament de la taula, els plats i els gots i les estovalles i tot això, doncs que a vegades ens ho surt més. Però això és el kit bàsic que avui en dia tenim demanda. Això ha anat increixendo, és a dir, però ha anat increixendo com l'escuma del cava, és a dir, ha sigut una cosa que nosaltres hem passat de vendre res, 3 detallets fa 14 anys, ara és que ara aquí quasi tothom té una carbassa a casa per fer la castanyada, per fer el Halloween, no? És a dir, jo crec que és una cosa que ja és una festa que hem importat i ja s'ha quedat aquí, i ja no marxarà. Després de 2.000 anys, el Halloween és una barreja de religió, fantasia i superstició molt celebrat en el món anglosaxó. Una altra forma de celebrar l'1 de novembre decorant cases i locals de forma tètrica i vestint nens i grans amb terrorífiques disfresses. I demà es commemora la Diada de Tots Sants, una jornada de record per totes aquelles persones estimades i que ens han deixat. Com és habitual, les flors i les visites al cementiri marcaran el 1 de novembre. La Diada de Tots Sants és una data assenyalada a les floristeries per fer negoci. Les visites al cementiri solen anar acompanyades de rams de flors per recordar els éssers estimats. Tot i així, és una tradició que va a la baixa any rere any. És una diada que jo crec que d'aquí 10 anys ja no hi serà, perquè realment cada vegada va menys. Realment nosaltres de moment tenim els encàrrecs de cada any, però sí que és veritat que bueno, és la gent que ve és a partir d'uns 40 anys. La gent de ja la nostra generació dels 30 als 40 ja ho va deixant estar, això. Home, realment es ven de tot, no? Però bueno, sí que és veritat que el crisantem, la margarita, el clavell, les roses, és el que més es ven, no? A partir d'aquí sí que és... hi ha algú potser que et demana una cosa més especial, però les margarites i els clavells és el que més es ven. De preus n'hi ha per a tots els gustos, des dels 20 euros d'un ram senzill fins als 200 que pot costar un ram especial per a un panteó. Pel que fa al colors, el lila és el que té més acceptació. Bueno, hi ha de tots. Aquest any ha vingut molt el lila i els taronges, que s'han vengut moltíssim, que ja gairebé no queda res, però els liles també. Estem en un any que el lila ve molt. La festivitat de Tots Sants és probablement la que més feina porta a les floristeries, ja que tenen comandes durant diversos dies, al contrari del que passa per Sant Jordi, que es concentra tot el mateix dia. Jo crec que Tots Sants, a lo millor, és la que més dies dura, la més cansada i a lo millor és la pitjor econòmicament. No sé, sí que és la que més dies dura i és la més cansada. Moltes floristeries aprofiten per instal·lar parades a les portes del cementiri per a aquells que vulguin comprar les flors a l'últim moment. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb la castanyada, una festa que aquests dies ens ha deixat moltes imatges. Amb un recull de les més destacades i la música de Joan Crosas i de Guillem Rosa, arribem al final. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Que passin una gran castanyada i una bona Diada de Tots Sants. Bona nit. Marrameu, torra, castanyes, a la voreta del foc. Ja n'hi peta un als morros, ja teniu marrameu mort. Pica ben fort, pica ben fort, que pica es fusta, pica ben fort. Pica ben fort, pica ben fort, que pica es fusta, pica ben fort. Thank you.
llençol. Feia veure que era un home i era una fulla de col. Pica ben fort, pica ben fort, que piques fusta, pica.